Bé, tu seràs la primera. Genial! A veure! Ai, mare meva! Són paneroles! Ai! Espera! Són de veritat? No es mouen gens! Que estrany! Està clar! Són de xocolata! Visca! Julie, mira! Ai, treu-m'ho del davant! No tinguis por, només és xocolata. És molt bona. Ai, mare meva! La Julie té por, doncs res. Ja m'ho passaré bé sol amb les meves paneroles. Que bo! Ho he somiat? Hola, Nicole menja paneroles. Vinga, et toca! Nyam! Ai, salveu-me! Vinga, Julie! Vine aquí i obre-ho! D'acord, som-hi! Ni parlar-ne! Salveu-me d'aquests monstres ara mateix! Ui! Són de veritat! I te les hauràs de menjar! Ai, quina por! Que mosseguen! Ah! Nicole! Nicole! Tens una panerola al cap! Digue'm que és broma! Aquí està... Ai, no! Mare meva, l'aixafaré! Millor? Les veus? Ai, no. Crec que... És aquí! És a la taula! Ja està! Benvinguts a un nou repte. Puc començar? Uau! M'ha tocat una càmera! Que guai! Julie, et puc fer una foto? Somriu! Uau! És genial! I aquí tens la teva foto. Que divertit! Ei! Deixa'm veure. Oh, quina pena! No m'agrada. Una idea. Nicole, ens podem fer una foto juntes? Mentre no mira, em posaré una màscara i l'espantaré. Bé, a veure... Ai, qui és? Que divertit! Estàs boja? Obre la teva tapa. Uau! Jo també tinc una càmera. Visca! Però fa una olor molt dolça. Està clar. Sí? És xocolata. Oh! Mira! He fet una foto al plat i s'ha tornat de xocolata. És increïble. Que bo! M'agrada molt! Quina sort que tens! Convida'm, si us plau! Què? Ni parlar-ne! M'ho menjaré en segons. Ja ho veuràs. Ta-txan! Però encara hi ha una càmera. Ei! Torna-m'ho! He dit que m'ho tornis! Uau! La nostra taula ara és de xocolata! És increïble! Genial! I deliciós! Puc anar jo primera? Visca! Mare meva, és una llàntia màgica! Mira, Julie! A veure, què passa si la frego? Ei! On és tothom? Què? Oh, hi ha caramels a dins! Guai! Quin àpat més deliciós! Nyam!
Nicole, ho comparteixes amb mi, si us plau? No. No, tu tens el teu. Ok. Bé, d'acord. Oh, tinc la llàntia de veritat! Que bonica que és! Bé, bé, bé. Obrim-la. Què passa? Uau! Salut, senyoretes! Sóc el totpoderós geni. Demaneu 3 desitjos. Hola! Demaneu 3 desitjos! Ah, sí, sí, sí! Jo vull una llàntia de xocolata com la de la Nicole! What? Concedit! Ei! On has anat? On és la llàntia? Oh! No hi ha caramels! Oh, quina pena! Uau! Això mola molt! Ara ho gaudiré! Oh, quina llàstima que m'hagi quedat sense caramels! No. Ni parlar-ne! Ni ho pensis! Potser la meva llàntia també és comestible. Oh, espera! Bé, ara estic 100% satisfeta. És molt bo! Oh, jo també estic satisfeta! 3, 2... Oh, no! Pebrot picant! Obre-ho! Oh my God. Oh, quina mala sort que tinc! Què? Torna a ser pebrot? Tu primer. No, tu! D'acord, pedra, paper, tisora! Sí, comences tu! No m'ho vull menjar gens! Som-hi! Uau! És xocolata! Guai! Què? Mira! Hi ha xocolata a dins! Oh, que bé! Que bo! Ara et toca a tu! Vinga! A mi també m'agrada molt la xocolata! Oh, espera un moment... No crec que sigui xocolata! Oh, mamma mia! Tinc foc a la boca! Oh, salvis qui pugui! Hem d'anar a la cuina ara mateix! Aquí hi ha la nevera! Oh! Quin alleujament! Oh, fa fred aquí! Brrr. Oh, ja està, ja en tinc prou. Gràcies, Nicole. Very much. De res! Obre-ho! Yes! Uau! Quin gosset més mono! És un amor! Julie, fes-nos una foto, si us plau. Lluís! Uau! Awesome. Ha quedat molt guai! Vols mirar? Let's go. Yes! A veure... Uau! A mi també m'ha tocat un gosset! Hola, maco! Vols un os? T'encantarà! Que estrany! No té gana! Juguem? Agafa'l! Go. Vinga! T'agrada aquesta joguina? Oh, vinga! La pots mossegar! Oh! Espera! No funciona! Uau! Per què fa una olor tan dolça? Està clar! És de xocolata! Com no ho he endevinat de seguida? És deliciós! Oh, no! Oh, no miris això! La malvada Julie s'està menjant un gos! Espera! Espera, espera! On vas? Oh, t'ha agafat por! Hey. Què? Ui, ho sento.
Mira, Nicole. Oh, no! Tinc caca al plat! Oh, aquestes mosques pesades! Són per tot arreu! Oh, vine aquí urgentment! Tenim una emergència! Hola, senyoreta. Tot a punt. Què he de retirar? Oh, entès. Un moment. Portaré una bossa especial per a caques. Ja no us molestarà més. Adeu. Gràcies. Sí. Oh! Adeu. Nicole, et toca. Oh, no! Què faig? Oh my! Ho hem de comprovar. Oh, mare meva! Espera un moment! No és de veritat! És xocolata! Això mola molt! Què fas? No puc mirar com et menges això. Bé, tant se val. L'important és que la xocolata és molt bona. Nyam! Jo toco el dos. Adeu! Awesome!